benvinguts al gran dissabte d'Òmnium Cultural. Una coseta, l'Úrsula s'ofereix per si... L'Úrsula, que és la canalla d'aquí, hola. S'ofereix per si hi ha canalla o així, i ja tenim servei de guarderia, i ella ens acompanya. Se sent bé? Ara se sent millor. No m'ho sentit, no? Bueno, benvinguts al gran dissabte d'Òmnium. Ara retorna això, eh? Òmnium, si no ho sabeu, es va fundar l'11 de juliol del 1961. O sigui que han passat 54 anys, 11 mesos, total serien 20.059 dies. A mi m'agraden els números i per això doncs, no sé si s'agrada com a mi. Eh? Llavors, avui ens convidem els 55.000 socis per conèixer quins són els projectes de l'entitat. I es fa gairebé 50 trobades de tot arreu del territori. Clar, si comptem 50 trobades en 42 comarques que tenen principals, són moltes trobades, eh? Però són 92 altres països catalans, llavors la proporció canvia. I llavors, bueno, tenim 50 trobades tot el territori. Llavors s'han anat amb propostes, recollint idees i per seguir, doncs, per enfortir i fer créixer l'entitat. I el Baix Camp, doncs, hi ha les 1.100 socis i que hi ha socis i sòcies. I hi ha objectius. L'objectiu del gran dissabte és conèixer l'opinió dels socis i del teixit associatiu i sumar tots. Agafeu-vos totes les mans, sisplau, perquè tots són importants. Ja respirem, noteu com l'energia arriba a tots, a tota la sala. Només dir-vos que les trobades estan obertes a tot tipus de persones. Fixeu-vos que m'han deixat entrar i tot. Vull dir que pot entrar-hi tothom. I llavors explicar que encara que no sigui... Home, que vaig ser fàcil, o què? És que si no hi ha de veure, oh, i això que no hi ha de sentir. Tu, que no hi ha una persona, que ja sabeu, que ja sabeu el cap. Doncs també pots venir, perquè això està obert a tothom. I com a punt final del gran recapte d'aliments que fem avui... Com a punt final del gran dissabte, doncs tindrem allà un berenar i si estarem bé amb aquest i per més informació podeu visitar la web d'Òmnium.cat, Òmnium-Òmnium, convoquen a tots els seus socis, .com/. I també podeu visitar el meu perfil a Facebook, o Trendy, o Tinder i Instagram. Miri, no ens faci gaire cas, que som una colla de friqui, l'altra que està allà. Jo crec que millor donem pas al senyor president. On hi ha el senyor Emili Agilaga? Doncs, aquest honorable... sobretot a la gent de la Junta, a les persones, a l'equip tècnic i voluntaris que ens ajuden a muntar aquest gran dissabte. Abans era subjecte de dissabte, però ens ho penso el nom i és gran dissabte. Això va així. Bé, tenim que treure una mica les conclusions de l'últim super dissabte que vam fer, que és l'any passat, devia ser, és el programa de socis que vam fer, més o menys de memòria. Vam ser una cinquantena de persones, com en dos grups, i es van fer tres equips de treball. D'aquests equips de treball ens va demanar que ens donessin les seves opinions i els seus inputs sobre una sèrie de com veien Òmnium, com veien les nostres activitats i això. D'aquí nosaltres vam poder treure dos o tres conclusions. Una, que tenim que expandir-se una mica més pel territori, donar-nos a conèixer el territori. L'altre, donar a conèixer més els nostres projectes, una mica més de difusió. I l'altre era un projecte que pot ser que tirem endavant, que seria un projecte destinat
els estudiants que estan amb el, fent els últims cursos de batxillerat. Del fet de despedir-se pel territori, nosaltres últimament hem fet unes quantes visites pels pobles del Baix Camp, cosa que continuem fent i continuem ampliant aquestes visites. Són visites que fem explicant què fa Òmnium, qui és Òmnium i què deixa de fer. Demanar-los la seva opinió també si el que fem els agrada, està bé o vol que fem altres coses. Amb el tema de coneixer-nos, de comunicar mica més, al final hem aconseguit una persona dintre de la Junta que es dedica, a més de tot, al tema de comunicació. Això ha sigut gràcies a aquell dissabte que vam fer l'any passat. No es va poder, no es pot complir tot el que va sortir allí, que ens demanaven, però vam prendre nota i anem pel camí. Per això es fan els grans dissabtes. Jo ara donaria pas, si cas, al membre de la Junta Nacional, Jordi Ferrer, que ens farà una explicació una mica de tot el programa, més o menys, els programes que fa Òmnium en aquests moments. Jordi. Gràcies a vosaltres per destinar el dissabte a la tarda amb aquesta caloreta que fa, doncs està una estona per debatre, per conèixer el que fem avui. Bé, estem preparats un PowerPoint, és molt llarg i no repitet, sinó per no fer-me passar. Bé, en tot cas, ens expliquem quan ens trobem, que és Òmnium. Podem anar a trobar nacional, que van fer la primera era, que fa el març i jo, que fem el gran dissabte, i després, doncs, a l'assemblea territorial d'això. No té més, en tot cas, aquesta trobada serveix per poder desenvolupar el pla de treball de la Selva, que té el pla de treball a nivell d'això. Els objectius d'acabar dissabte, ja ho he dit abans, tant són aquests tres, acostar-se als socis, presentar els grups de treball i fer xarxa de l'entitat. Tenir incorporar doncs, el màxim possible gent que no és això fer res, gent que no és Òmnium a saber què és el que fem. Bé, la idea que tenim és que si us contat a guany el president Cuixart, sempre haureu sentit que fa molt servir aquest concepte de compartir Òmnium, una total compartida que sigui una eina útil en aquest moment pel país, una eina útil per la societat catalana. Ja sabeu que tenim 56 mil socis, són molts, amb els darrers temps hem crescut molt, amb 50 anys d'històries i el nostre referent de ser una entitat que lluiti per la llibertat d'aquest país i per la cultura i per la cultura. Perquè si no em moc i llavors no se'm sent, no? Estic tant, no? Bé, aquí hem fet camí junts i seguim. Òmnium que ha fet una gran feina en el que és la llengua, en el que és la cultura, en el que és salvar els anys difícils el que era la llengua catalana. La transbordo de l'anterior, aquesta. El que us dèiem abans, no? L'objectiu d'Òmnium d'enguany que ens comenta el president sempre en els seus discursos és el compartir. Per tant, la missió fundacional d'Òmnium del seu dia es manté vigent, no? I amb la idea una miqueta d'ampliar l'imaginari col·lectiu i en aquest procés en què està el país no deixar-nos ningú. Recordo que el president Cuixart feia servir el peu eixamplar que tant l'hem fet servir, parteix de la base que hi ha un nucli i que aquest nucli s'eixampla. I potser no ens toca fer servir aquest verb, sinó més el verb de compartir, de pensar que tots som un mateix país, tots som un poble, l'eix central el tenim tots, i el que hem de fer és compartir-nos com a poble les nostres experiències, no? Per tant, és això, en tot aquest procés no ens hem de deixar absolutament ningú, hem de compartir l'experiència de tothom per fer-ho tots junts. Després no parlarem en un dels projectes, en tot cas, en aquest moment Òmnium està treballant en un projecte que diríem Catalunya Lluites Compartides, partint de la base que aquest país, tot el que és, s'ha guanyat la seva gent lluitant
des de diferents facetes, des de, si tenim escola en català és perquè la vam lluitar, amb les lluites veïnals, etc. De tot això hem compartit un munt de lluites que ens han portat allà on estem ara i també compartint entre tots una lluita per aconseguir la nostra llibertat. Aquest serà el projecte principal que destinarem esforços enguany i l'any vinent per compartir-nos entre tots aquestes lluites que ens han fet com som i que ens ajudin a tots a reconèixer-nos els uns als altres. Això no és res de nou, independència és l'eina necessària del país. Des de la declaració que vam fer a Santa Coloma Òmnium ha estat treballant i seguirà treballant per la independència d'aquest país i per ser, sobretot ho entendreu en els moments difícils, doncs un lloc, un espai on de trobada on tot el món de la independència s'hi pugui trobar. Bé, vam aconseguir un resultat extraordinari en les eleccions, però és un resultat que ens donava aquest 48% contra 39, les xifres són espectaculars, però fa que no siguem prous, que hem de poder superar aquest 50% del país, no? Per tant, aquesta és la feina en la qual hem de treballar, Òmnium, i la feina aquesta que deia, de compartir, de sumar i de sumar gent. El procés constituent amb el que estem ara és un procés molt important perquè hem de dibuixar el que serà el que volem que sigui el nostre país i en aquest sentit el viu s'implicarà al 100%. Separa't? Sí. Em sent bé, sí. Separa't una mica del micro. Bé, passem al procés constituent, el següent. L'objectiu que vau veure que fa al voltant de Sant Jordi vam fer una campanya fins i tot amb un govern amb un anunci de la televisió. L'objectiu és que arribar a 5.000 socis. És important per al procés tenir una entitat de la societat civil com és Òmnium amb una fortalesa important i la fortalesa ens la tenim com més gent siguem. No? És un objectiu difícil, és cert. Jo recordo quan vaig entrar a la Junta Nacional, quan arribàvem als 30.000 socis, ara en som 50.000, em semblava una xifra molt llunyana i difícil d'aconseguir. Vam aconseguir ser aquests 50.000 socis i ara hem de procurar ser aquests 100.000. No? Per això s'ha fet una campanya que ja el dia de Sant Jordi es va fer recollint dades perquè doncs, la gent s'incorpori doncs, a Òmnium i durant tot l'any sempre anirem treballant de cara a aconseguir les coses. Explicarem ràpidament el que són les campanyes de 2016. Aquesta, el dia abans, aquesta campanya ja n'ha parlat, les lluites compartides. L'objectiu és reforçar la cohesió social de Catalunya i compartir doncs, totes aquestes lluites que ens han fet com a país i en les quals doncs, hi ha la lluita en el que estem ara. No? Una miqueta per reconèixer-nos a tots nosaltres. Els destinataris seran persones i entitats d'arreu del territori en la qual Òmnium no hi ha treballat. Aquesta és una miqueta la intenció de buscar-nos a col·lectius amb el qual nosaltres no hi hem treballat perquè ens reconeixem i perquè puguem compartir el que fan i el que han fet ells amb el que fem nosaltres. No? Bé, podem passar al que dèiem, explicat. I en la campanya s'hi comença a treballar ara, ja hi ha un projecte fet, i s'està dissenyant doncs, tot el treball que es farà durant aquest 2016 i el 2017. Això és la campanya que dèiem per fer créixer Òmnium, els benvinguts als dies no històrics, aquests anuncis que es van passar per la televisió i aquesta recollida de dades que s'està processant en aquest moment totes les dades que es van aconseguir, prop de més de 15.000 persones doncs, van donar les seves dades per estar properes a Òmnium i totes aquestes estan passant. El que dèiem, la campanya per fer soci, les passes tècniques. Les accions de campanya, l'espot publicitari que n'hem parlat, l'acció de Sant Jordi, unes noves tarifes per incorporar les famílies, perquè com sabeu, els socis d'Òmnium són cadascú particular i el que es tracta és que tots els components d'una família puguin ser socis d'Òmnium amb unes tarifes que siguin molt raonables.
L'objectiu de la campanya és, diríem, ampliar aquestes bases de dades, fer sobretot moltes accions dirigides a la població jove, que és el que ens falta més incorporar com a socis a Òbvio, i segmentar el públic en aquestes dades. Aquest és el projecte que es va presentar fa 15 dies. Deixeu-me fer una similitud. Als anys 50, els fundadors d'Òbvio van analitzar que la creació literària, que no hi havia creació literària en català, conseqüència, sobretot, del franquisme. En aquest moment, el que hem detectat, i és fàcil de detectar, hi ha tota una sèrie de moviments que es produeixen a la xarxa, a través del YouTube, a través de l'audiovisual, en el qual la llengua catalana és molt poc present, o pràcticament gens present, no? Per això engeguem el projecte BO, que és un projecte que a través d'uns premis vol aconseguir tenir més curtmetratges en català, fins i tot quatre sèries, que són aquestes sèries que es fan a través de la web, que tenen una acceptació extraordinària, i també micrometratges, que serien sobretot aquests micromassatges que es veuen per YouTube, no? Hem creat uns premis en aquest sentit, que es començaran a treballar, l'activitat aquesta es portarà per tot el territori, i diem BOC vol dir versió original en català. Els objectius del que diem, promoure l'audiovisual en llengua catalana i crear públics per l'audiovisual en català i sobretot fomentar el que hi ha també d'oferta audiovisual en català, doncs que es coneixi. Les accions, la convocatòria del Premi BOC de curtmetratge, l'organització de mostra de cinema en català i la creació d'un entorn web on es puguin visualitzar aquests productes que es creen en català. Amb això també, ràpidament, es pot veure que ens apropem a un dels objectius que parlàvem abans, que era d'acostar Òmnium al públic jove, perquè en aquestes activitats, sobretot, hi ha públic molt jove. La xarxa és un instrument que hem creat Òmnium, per tecnologia de treball, un instrument per analitzar si els projectes que estem desenvolupant no s'adequen a l'objectiu d'Òmnium. Hem creat una xarxa, que és la següent, sí, on hem definit 6 elements que cada projecte que fem, que cada activitat que fem, els hauria de complir. Que són aquests. Ha de ser una activitat singular, una activitat que vol dir que no la faci ningú més o que no la lideri ningú més o que Òmnium la pugui liderar. Ha de ser una activitat que cohesioni, que vol dir que sigui una activitat que sigui compartida amb altres entitats del territori. Ha de ser una activitat que rejuveneixi, amb aquest objectiu que dèiem abans de portar i incorporar públic jove, portar socis joves a les activitats d'Òmnium. Està bé, sí? Ha de ser una activitat que mobilitzi i impliqui. O sigui, tenim molts socis d'Òmnium i d'aquests 55.000 socis hi ha molts que no s'impliquen, que no els coneixem pràcticament, no? Per tant, les activitats que fem, els projectes que fem, han de permetre mobilitzar a tots aquests socis que tenim i els que han de venir. I ha de ser una activitat sumar per guanyar, o sigui, que sedueixin el màxim de jocs possibles el nostre projecte d'arribar-nos a constituir com un nou estat. I finalment, han de ser activitats que, evident, puguin fer-se a qualsevol lloc del territori. Bé, totes aquestes activitats, de fet, amb la trobada nacional ja tots vam estar treballant i és un objectiu de guany d'analitzar-nos aquests projectes que cada seu fa, si s'adequen a la xarxa i intentar acostar-s'hi i aconseguir el màxim de punts en aquesta xarxa. Bé, i això és tot. He intentat molt ràpid exposar-vos els projectes que tenim. Moltes gràcies per seguir i seguirem amb el gran dissabte. Soc baixeta, llavors. Jordi és molt alt.
A veure, el que farem avui és avaluar alguns projectes propis de la seu d'Òmnium Baix Camp mitjançant la xarxa, que és aquest sistema d'avaluació dels projectes que té Òmnium Nacional. Els valorarem seguint aquests nodes: que singularitat, que recomanegi, que sigui territorialitzada, que cohesioni, que mobilitzi i que sumi. Quan us heu apuntat, veureu que la vostra enganxina i teniu un dels nodes. Llavors, cadascú de vosaltres pertany a un dels nodes i haureu de reflexionar sobre aquest node aplicat a un projecte. Valorarem tres projectes que, mitjançant, que ens explicaran els seus tres responsables de la Junta, els hi podreu fer preguntes als responsables de la Junta sobre el projecte, que primer us explicaran, i a mi sobre si teniu algun dubte en qüestió dels nodes. Jo no us explico en general. Presteu atenció a tots per saber-los, però presteu més atenció al node que teniu apuntat a l'enganxina, d'acord? Els que teniu a l'enganxina singular, valorareu que el projecte sigui un projecte que lidera Òmnium o ha de liderar Òmnium, és a dir, que siguem els únics que el fem dins de la comarca o dins del municipi. Vale? Aquest és el concepte de singularitat. O que el fem d'una forma diferent a com el fa l'altra gent. D'acord? Els que avaluaran el nodo de cohesió, que teniu a l'enganxina cohesiona, heu de valorar que compleixi aquest requisit, que sigui una... que sigui una activitat compartida amb altres entitats del territori. Que aquestes entitats amb les que compartim siguin diverses o amb les quals no hi col·laborem d'una forma clàssica, és a dir, que no siguin les que sempre hem treballat, que no sigui el centre de lectura i Carlutxa, que són les entitats típiques de cultura de Reus, per exemple. Que s'hi afavoreixi que hi hagi trobada i vinculació amb persones diverses que habitualment no es relacionen amb l'Òmnium o que no tenen el perfil l'Òmnium clàssic. I que s'enfoquin cap a aquesta construcció d'un país comú. Sí? Home! Ara que rejuveneixi. No sé si ben bé així, però... Perquè, mireu... Si ha de rejuvenir, jo el que dic és que l'any que ve hi ha projectes noves. L'any que ve hi ha unes projeccions aquí 3D amb llums, amb gent... A la part final podem fer propostes de millora, en aquest sentit. Però ara el que farem és avaluar quin estat estan els projectes que parlarem. Que rejuveneixi vol dir que incorpori persones entre 25 i 45 anys que vulguin fer canvi, organitzar, participar i també incorporar receptors d'aquesta franja d'edat. És a dir, és un rejuveniment que no va adreçat a joves adults. Va adreçat a joves adults i no a joves adolescents, diguem. Vale? Fem a famílies amb canalla i a un públic una mica, amb una mitjana d'edat una mica més baixa que el clàssic que ha tingut Òmnium. Els que teniu el nodo de Mobilitza, heu de valorar quina és la quantitat de socis i de persones no sòcies que s'impliquen en l'activitat. També tenint en compte el gruix de l'activitat, és a dir, una activitat molt petita que tingui 20 persones pot ser que sigui un èxit. I en canvi una activitat que té molta repercussió i si fa molta feina, que tingui 100 persones pot ser un èxit, ho heu de valorar. Que sumi per guanyar significa que més enllà dels socis de l'entitat s'hi acostin persones de fora. Veureu que està lligat, I que a més aquestes persones se'ns doncs, vagin acostant en el sentit de com adhesions al dret a decidir, d'acord? I finalment, els que valoreu si aquesta activitat es territorialitza o està territorialitzada, heu de valorar si es du a terme diferents localitats o barris dins del Baix Camp. D'acord? Si teniu dubtes sobre algun d'aquestes coses que no hagin quedat clars en l'explicació que faran els responsables, podreu preguntar al final de la seva explicació. D'acord? I sobretot, que quedi clar, no, el que valorarem és l'estat actual del projecte i després ja farem propostes per veure quina és la capacitat de futur que té de créixer en aquest sentit. Perquè així d'un any a l'altre podem valorar-ho si ha millorat o no.
Llavors, senyor, si heu de valorar una mica baix, no passa res, valorem baix aquest punt i veiem com el podem millorar. Sí, doncs, per valorar tot això, tot aquest conjunt que som de gent, ens posaríem per subconjunts, que és segons el que ens posa aquí. Perquè com després ens haurem de parlar tots d'entrenar, doncs ho posem d'acord, si ens agrada, no ens agrada, o ens agrada, o ens portem molt baix, doncs ara ens hauríem de moure i posar-nos amb el grupet que ens toca. Llavors, els que sumen, que venen amb mi, el nom del poeta i el nom de... Del poeta i de l'extensió.
una mina, la meva presentació de l'art i és... Al-Lahari Hel Ar Mayas Tahiku Al-Hayat Taradudud Ibril Raihat Al-Kubs Fial Fajir Ara U Imra A Fial Rijal Kitabat Ashilius Aval Al-Hu Osub Allah Ahar Omahat Takifina Allah Kainai Wakahau Al-Guzar Min Adikarayat Aladahi Alar Al-Ar Mayastahi Alahayat Mihayat Ayul Zaitatru Al-Arbai Bikamil Mishmishiha Saat Al-Sham Fial Zihim Gihim Yukadik Zirban Min Al-Kainat Otafat Shebai Liman Yasadun Illa Hatfihim Basimin Wakahu Al-Togat Min Al-Ogniyat Al-Hadid Al-Ard Mayastahid Al-Hayat Al-Hadid Al-Ard Sayyidato Al-Ar Al-Ar Omo Al-Bidayat Omo Al-Mihayat Kanat Tusamma Filistin Sarat Tusamma Filistin Sayyidati Astahik Lianki Sayyidati Astahikuk Al-Hayat als invasors. Sobre aquesta terra hi ha alguna cosa que mereix viure. Al final de setembre, una dona que entra amb tota la seva bellesa a la quarantena. L'hora del sol a la presó, un núvol que imita un grup d'éssers. Les aclamacions d'un poble als que ascendeixen a la seva mort són dient. La por que les cançons aspiren als ciutadans. Sobre aquesta terra hi ha alguna cosa que mereix viure. Sobre aquesta terra, la senyora de la terra, la mare dels començaments, la mare dels finals. Es deia Palestina, encara es diu Palestina. Senyora, jo mereixo perquè tu ets la meva senyora, la meva dona, jo mereixo viure. Perquè és una cosa molt pròpia d'aquesta entitat. Val.
No, no, és aquí, és aquí. Cohesió. La cohesió. Hem decidit 5 punts. Sí, 5 punts. Allà. Perquè és una... Les activitats que s'han descrit amb el Quedem i amb la Tota Veu inclouen tota la diversitat que existeix en el nostre territori per fer coses junts, per una mica ensenyar la cultura catalana perquè quan arriba algú de nou sàpiga què tenim i fer-los partícips i d'altra banda enriquir-nos amb tot el que ens poden aportar d'altres cultures. Territorialització, el grup ha sortit un 3 perquè pensem que encara queda molta feina per fer per acollir a tota la gent que ve de fora. S'ha fet molta feina, però encara se pot fer més. I ara, mobilitza. Bé, el nostre grup ha tret un 4 i ha valorat realment com s'informa, com arriba la gent el fet de poder-se apuntar. Si és de paper d'Omni, llavors el boca orella que va anar sumant a la gent. I al final un 4. Que suc. Que assumir doncs, precisament aquesta, doncs, hem estat tots d'acord a donar-li un 5, perquè precisament és potser l'activitat que suma més de que se'ns pot imaginar. No? Vull dir que precisament la gent es suma a la nostra cultura, doncs, bueno, sí, perquè no queda. Què hi ha de fer? Molt bé, xiquet. Bé, els joves hem decidit, no per unanimitat, però donar, que sigui, un 4. Hem dit un 4 perquè creiem que és una activitat que pot moure la joventut, perquè normalment aquest tipus d'activitats en l'interior, això creiem que pot dur-les a terme nouvinguts o gent d'altres cultures joves. Molt bé. La línia blava és el projecte concret i la línia groga serà la suma del que treballem en tots els projectes que avui valorem. La idea és que la línia groga es vagi enxamplant fins a arribar a les vores de la teranyina. D'acord? Ara, al final farem les conclusions entre tot i les presentarem al plenari perquè ens quedi clar. I tot seguit us presentarem un altre projecte. Passeu. Bé, ara valorarem un clàssic d'Òmnium Baix Camp, que són els premis literaris per a joves escriptors. Demano, ara demano a l'Ernest Toro, si us plau, que ens ho explicarà una mica. Vol dir que aquests premis, òbviament, si són uns premis convocats per l'Òmnium,
són uns premis que es convoquen per a obres escrites en català, i de fet, obres escrites en català, que vol dir això, doncs, obres escrites en català, d'on han de provenir aquestes obres? D'arreu. D'arreu dels Països Catalans? No, d'arreu. De qualsevol lloc. Que ho estem anant a dir que vol dir que aquí tinc el Caragolero, que escriu molt bé i mai se pot presentar a casa. Doncs, aquests premis als joves que quan es presentin els premis encara no hagin fet 30 anys. També es tracta de la 36a edició aquest 2016 del Compromís amb la Literatura. Perquè aquests premis premien no només narrativa, sinó també assaig i també poesia. O sigui, en concret, es tracta de la 36a edició de la 36a edició del Premi Antoni del Curull de narrativa curta i de la quarta edició, per això tampoc no ho desmereix, del Premi Josep Maria Gordi Saldà d'assaig. D'acord? Després també tenim la 36a edició de Compromís amb la Creativitat, perquè, òbviament, el que es busca convocant aquests premis és que hi hagi nova gent que sigui país o bé, la nostra llengua. I també són la 36a edició de Compromís amb les noves generacions, perquè clar, si estan adreçats a joves, és que ens comprometem, i això jo penso que és una gran aportació que està fent l'Òmnium, l'Òmnium Baix Camp, com a mínim, en aquest sentit, perquè no hi ha massa premis que vagin adreçats a les noves generacions, que vagin adreçats qualitats literàries i que pretenguin començar a moure's en aquest àmbit. Aleshores, aquests premis, per tant, són uns premis literaris adreçats als joves que nosaltres esperem que també a partir de que us en fem coneixement, tot i que potser vosaltres, o la gran majoria, també pugueu presentar, però si pugueu presentar sí que pugueu fer difusió. En aquest cas, en el 2016, el termini és fins al 3 de setembre per presentar-s'hi, o sigui que si coneixeu gent que pot tenir qualitats literàries, animeu-vos a que es presentin, a que consultin les bases dels premis, dels tres premis que es convoquen a través d'internet. Aleshores, no sé si la Gata Borda vol fer algunes preguntes al respecte del que he anat dient. Número 10. Aquí què es paga, si guanyes? I després que has de donar o no? Bé, això... En aquest sentit estem treballant, ja em trobo. Perquè és una pregunta... Bé, estem treballant perquè realment la dotació dels premis literaris potser es pot millorar, perquè es tracta de 300 euros en el cas de l'assaig i 600 euros en el cas de la poesia i 500 euros en el cas de la narrativa curta, tenint en compte que després l'Estat es queda part dels diners. I ja sabeu de quin estat parlo. Aleshores, en aquest sentit sí que s'hi està treballant per veure si de cara a les noves edicions del premi es pot augmentar perquè, bé, perquè que siguin joves, que visquin a casa els pares, potser la majoria que s'hi presentin, no vol dir que no tinguin dret a més reconeixement per les seves aportacions literàries. Però la veritat és que a vegades, tot i que sembla que no pugui ser, perquè avui en dia és molt senzill, a través de les xarxes socials fer-ne difusió, diguéssim que no cal utilitzar massa paper per fer-ne difusió, aleshores, malgrat tot, a vegades costa, i per això jo abans us animava a que ens ajudéssiu a fer-ne difusió. De fet, nosaltres enguany
per tal d'intentar aconseguir gent, fins i tot fora dels Països Catalans, com us deia. Ens farem difusió també a través dels lectorats de català, que sabeu que són aquelles classes de català que es fan en les diferents universitats que hi ha pel món, no les universitats en fan, però sí que hi ha moltes universitats de caràcter internacional que fan classes de català. Intentarem fer una difusió aquí també, i bé, i arreu del territori dels Països Catalans com es va fent, i en d'altres plataformes. També en aquest sentit, una miqueta... Bé, no sé si és... Ben bé, del que... Per fer tots aquests premis, l'any passat vam portar la part molt bé, m'han dit que aquest any venia el Bisbal. Bé, jo diria que el Bisbal precisament no serà. Però... De la Marta Rosal, però aquesta proposta sí que és una bona proposta. És veritat que sovint paquem de centralisme i bé, de fet, precisament, cal tenir en compte que els Premis Literaris Baix Camp, per exemple, els escriptors duen el nom d'escriptors de Reus, i que el que es pretén és internacionalitzar aquests escriptors precisament per combatre aquest centralisme que a vegades doncs, tots hi estem condemnats, sembla, sense voler. Lligat amb això, bé, cal tenir en compte que nosaltres animem també a d'altres òmnius, a d'altres entitats, a fer-se seu premis que potenciïn la creació en els joves escriptors i que passin el mateix que nosaltres, que internacionalitzin escriptors locals i que així passin coneguts escriptors que d'altra manera no coneixem perquè doncs, sempre ens movem només en l'àmbit de Barcelona. Bé, contestant amb ell abans, que em deia el paper, sí que volia explicar que fins ara, és una cosa que volem canviar, ens hem d'anar adaptant als nous temps, fins ara s'estaven publicant aquests premis literaris en paper i a vegades es tractava, clar, com que una publicació no es pot fer només 10 exemplars i ja està, sinó que s'han de fer uns quants més. A vegades es tractava de llibres que bé, potser acabaven a casa dels socis i tan sols es llegien o que anaven allí emmagatzemats a l'Òmnium. Aleshores, com que realment el que creiem que és important és que per promocionar precisament els joves escriptors és que tinguin la seva obra, que siguin presents a la xarxa, no? Perquè avui en dia o ets a la xarxa o no existeixes, doncs nosaltres, com que volem això, intentarem de cara a les noves publicacions, tenir el llibre penjat a la xarxa i en tot cas doncs, poder-ne adquirir uns pocs exemplars els que creguem oportuns, però sense haver de fer una gran despesa de paper, contestant-lo amb ell, per tal de, doncs, això, de senzillament després tenir-los emmagatzemats. I em penso... Això es mereix un m'agrada i uns ditets cap amunt. Tots. Aleshores, si us sembla, passem a fer-ne la valoració per a tots. En els premis literaris, el tema singularitat, la nota és baixa. Tenim un 2,5. Però volem que quedi clar que és una cosa que no s'ha de perdre, que s'ha de continuar fent i que és molt necessària, però que singular, singular, doncs no ho és. Llavors li hem posat un 2,5. La territorialitat li hem posat un 4 perquè pensem que encara s'ha de fer més difusió, que se n'ha fet molta durant aquests anys, però encara s'ha d'arribar a més llocs perquè es puguin presentar joves talents. Així un 4. De cohesió, hem dit que és un projecte molt interessant, però que cohesionar... Primer dèiem un 2, però com que 2-3 és una mica, hem posat un 1 al final, perquè poc. Cohesiona poc, perquè és només per joves, o sigui, és només una franja d'edat, però que ja està bé perquè se'ls ha de donar l'oportunitat als joves escriptors, si no es podrien presentar escriptors de més trajectòria, i però la cohesió tampoc perquè només és per escriptors, llavors altres àrees d'àmbit tampoc arriba, llavors un 1. Però ens agrada molt el projecte, el que passa que la cohesió no es treballa.
Per mobilitat han donat un 3. Sí que arriba a tots els centres per bueno, tipus paper o digui-li com vulguis, i d'altra banda també els joves se'n poden adonar per la xarxa, i l'altre aspecte és de si els agrada el tema o no per tal de poder-hi participar, ser una cosa voluntària. Per tant, un 3. I de si suma o no suma, hem estat els últims perquè no ho teníem molt clar, cadascú pensava d'una manera una mica, però al final hem posat un 4, llavors com a punts positius que suma més enllà dels socis i que suma doncs, amb gent jove, però en canvi doncs, potser hi ha punts negatius que només és en un àmbit literari, que potser li ha mancat difusió perquè potser no tothom de Reus coneix aquests premis, vull dir que és un... per això no té un 5, per això té un 4. El jurat del grup de joves us haig de dir que és molt, molt exigent. Hi ha hagut un debat molt aferrissat, però al final hem decidit un 4. La raó per la que no és un 5 és perquè, clar, sí que rejuveneix, però si mirem estrictament el criteri que comptàvem amb rejuvenir, posa dels 25 als 45, i clar, han apuntat molt bé que dels 30 als 45 quedaven fora del premi. I estava tot ja, no? Em sembla? Sí, bueno, sí, ha apuntat també el senyor aquell que, clar, a l'hora d'escriure, o sigui, és possible que guanyin el premi, cobrin i marxin i no s'apuntin a Òmnium. Llavors hauria d'haver alguna cosa perquè a banda de guanyar el premi potser es fes un treball també per intentar que es vulguin sumar. Gràcies. Bé, i ara intentarem, ara que ja tenim la dinàmica agafada, intentarem que la pròxima vegada anem una mica més rapidet. L'Estani Salvador ens explicarà el nostre nou projecte, que a més és la nova campanya d'Òmnium, que és el projecte Lluites Compartides. Una manera de reconèixer i de posar en valor aquelles persones normalment anònimes, que a través d'entitats que han vingut de molts orígens diversos han contribuït, com diu aquí, al progrés de l'intestem, dels barris, dels pobles, de les ciutats, i han fet amb el seu esforç, amb la seva lluita, que tinguem unes millors condicions de vida i que han treballat doncs, conjuntament perquè aquestes millors condicions de vida avui doncs, les puguem veure. Això és un reconeixement. Per tant, ha de ser algo que reconeixi aquestes persones. Per altra banda, a què esperem o què volem des d'Òmnium? El que volem és, a través d'aquest projecte, amb aquests reconeixements, poder reforçar la cohesió social. Poder reforçar la cohesió social en la construcció d'aquests moments importants del país, i reconèixer també el català com a llengua de cohesió, com a llengua de trobada, una de les peces fonamentals d'Òmnium. També el que volem és contribuir als objectius que com a poble i com a país tenim amb el dret de decidir i en aquest procés constituent que estem en aquests moments. I ho volem fer ajuntant, reconeixent el paper de moltes persones, posant-les en valor, dirigint a les persones que ens uneix el dret que tenim de decidir, el dret a poder decidir on volem anar i què volem que sigui un país en el futur. Persones, evidentment, que en un moment determinat, en un moment de decisió, decidiran la independència, altres persones que no ho tenen clar i altres persones que volen decidir però que probablement en aquests moments encara no estan decidits per la independència. Aquest grup de persones volem arribar i volem arribar. I finalment ens serveix també Òmnium per obrir la ciutat, o obrir l'entitat, obrir l'entitat a la ciutat dels pobles, a ser una entitat cada vegada més útil. És a dir, no quedar-nos sempre amb el tema més cultural o més literari, sinó també amb el tema més social. I aleshores aquí és com ho farem. Ho farem, no pot ser d'altra manera una cosa d'aquestes, fent-ho de manera col·laborativa. Reunint persones i entitats amb una taula que en diem la taula de treball, que al final aquesta taula ha d'arribar a constituir una exposició.
una exposició que recollirà tot aquest material, material audiovisual, material fotogràfic, documents, etc., que posaran en valor aquestes trajectòries d'aquestes persones, d'aquestes lluites que hi ha hagut. Quina finalitat? Doncs amb la finalitat de fomentar la implicació, repetim, la cohesió de totes aquestes persones que vivim a Catalunya en la construcció d'aquest nou país que en aquests moments estem fent a Brussel·les. Del maig del 2016 al setembre del 2016, és a dir, estem ja dintre del període, estem preparant ja tot el treball i tot el material. Jo voldria excusar aquí la Isabel Martínez, que és la comissària local, ella té un motiu important avui per estar aquí, és un motiu familiar de celebració, fa anys que s'ha casat, ja ho teníem previst fa temps, i aleshores doncs, és just que hi ha hagut un treball també per part de la comissària molt important, i podríem dir que des d'aquí, del Món Cultural Baix Camp, ja tenim treballat des del final del desembre de l'any passat aquest projecte. És un projecte que l'ha anat madurant, primer s'hauria centrat més en temes més enllà immigratoris, també és en el món immigratori, però vam veure que ens quedàvem curts i havíem d'ampliar perquè les lluites compartides són de tota la societat, dels que han vingut, dels que hi som, dels que són més temps, etc. Per tant, inclou i és molt més inclusiu. Gràcies, sisplau. Aleshores, això ja és el final del local de ser. Hi haurà, a partir del setembre, la campanya de comunicació i el desplegament de les accions. La recollida de material, la presentació de l'exposició, que ja és l'exposició en si, és a dir, ja posarem en marxa l'exposició, i també hi ha una altra part que és el documental. En aquest cas el documental el tenim més verd, però també és una idea que ens va incorporar i seran els dos eixos principals d'aquest projecte. Però a més, com veieu aquí, a tota veu, cadem i tot això està interrelaçat, perquè com heu vist, cohesió fa tot això, per tant aquí anirem treballant conjuntament i complementarem tot el projecte, però passa sisplau. Llavors, aquí ja, a fora del projecte, ja, tindrem una cosa fabulosa, que és una mica l'objectiu que volíem, no? Quin objectiu volíem? Cohesionar i fer aquí. Per l'objectiu que tenim comú. A partir d'aquí, hem parlat del passat, però parlem del present i del futur. Tenim una taula, tindrem unes taules a nivell de Catalunya que ens serviran a molta gent molt complexa i de molts orígens i de moltes sensibilitats poder treballar conjunts per treballar amb lluites compartides presents i de futur, que les tindrem. I això ho hem de fer... Aquí. I això ho hem de fer... I això és important, segons requereixi el procés polític nacional. És a dir, en cada moment que se'ns precisi la situació haurem d'estar amb harmonia i preparats doncs, per continuar aquest treball. I res més, ara passaríem ja a la... Quan diu lluita, aquesta paraula, lluita, vol dir violència? Lluita de ganys, no. Lluita jo, perquè... És una paraula que jo mateix la vaig fer el dia que ens ho van explicar, perquè la paraula potser doncs, és això, pot semblar. Però després de l'explicació que hem fet, queda encara dubtes, perquè és dubte, queda dubte. No, però era clar. D'acord, no, doncs queda clar. Queda clar que és lluita davant de l'adversitat i davant de la injustícia. Davant, és a dir, canviar. Davant de les dificultats que puguem tindre, canviar per superar. És a dir, és l'esforç, és el treball, és la lluita. És aquest sinònim, és un sinònim. Però en tot cas connecta molt bé amb persones que es fan seva la paraula perquè hem lluitat justament quan hi ha fetes. I per tant, hem volgut també incorporar aquest això. Que és una manera que heu volgut també, de fet, cohesió. Un concepte i la valoració d'aquest projecte encadenada. Passem a l'última votació. L'equip singular ha decidit que aquest projecte és, segons algunes opinions, perfecte.
Val? Però a nivell de singularitat, que és el que nosaltres debatem, hi havia diferents opinions. Uns creien que 4, 4, 4, els altres que 3, 3, 3. Total, que li posem un 3 i mig. De l'equip de cohesió hem decidit que li posem un 5, perquè cohesiona, perquè va buscar totes les entitats, individus que hi hagin treballat amb uns fins comuns o unes línies, que tinguin una experiència, els que s'hi vulguin afegir, els que tinguin idees, aprendre del que ja s'ha fet i sortir a fer coses junts, com si hi ha una concentració o que sortir a lluitar o construir junts. Llavors li posem un 5. L'equip de territorialització li hem posat un 3 perquè pensem que encara hi ha molta feina a fer, sobretot no tant amb els nouvinguts, que potser amb el procés de la immersió lingüística s'han integrat prou bé, però amb tota la immigració que va haver durant els anys 60, que viuen en barris, aquests són molt reacis i potser Òmnium aquí sí que té molta feina a fer, li hem donat un 3. Bé, si és un projecte que suma o no, li hem donat la nota màxima. És un projecte que ens ha agradat molt perquè trobem que la lluita comporta cohesió social. Un poble que lluita unit doncs està cohesionat i aquesta cohesió social doncs no deixa de ser suma. Diferents lluites s'agrupen en una suma i també ha agradat, per altra banda, el fet d'estar en lluita vol dir el fet d'estar alerta i que no et puguin... que no et puguin engalipar qualsevol cosa, vaja. Amb l'aspecte de si mobilitza o no, per majoria absoluta han tret un 5, perquè creien que aquest realment sí que mobilitza a la gent, vull dir un 5. Els jovens ja sabem que és un jurat molt, molt dur i molt exigent i posarem un 3. El fet de posar el 3 i no posar més nota és que creiem que en aquests projectes el mobilitzar la joventut és l'assignatura pendent i és el més difícil. Però, tot i així, no perden l'esperança. Eh que no? Molt bé. Bé, moltes gràcies. Com que hem treballat en plenari, tots hem sentit totes les opinions i aportacions que hem tingut, tot i que després, si teniu alguna aportació en concret, ens la feu a qualsevol persona de l'equip o de la Junta. Tot seguit, ja passarem a la cloenda, que anirà a càrrec de l'Emili Argilaga. Moltes gràcies a tots per participar. Bé, ja que ens heu aguantat fins a ara, us presentarem a una cantant que es diu Mananà i us farà un parell de cançons per animar-vos i donar-vos les gràcies per haver estat aquí. Quan em van invitar a una manifestació del 8 de març, una manifestació feminista, i per això vaig fer aquesta cançó que es diu Llunes no vençudes. Sóc erradament les filles, mares, núvies, germanes, amants i companyes dels homes, van teixint la veu de la història. Llunes vençudes esclaten al vent. Llunes no vençudes esclaten al vent.
té molta actualitat. La música és de León Ciego, un cantautor argentí, i la lletra l'he posat ara que estem en un genocidi, que és un genocidi del segle XXI, el genocidi de la crisi dels refugiats. Un minúscul territori per viure-la.
Gràcies. Em vaig buscar.